El primer govern és obvi que seria un desastre per Catalunya, amb un president que no sap ni el que té o no té la Generalitat, eh? perquè proposar crear l'Agència de Salut Pública que té a 25 metres eh, doncs no pot ser president de la Generalitat qui desconeix fins a aquest punt l'administració catalana no només ha demostrat la seva incompetència com el pitjor ministre de Salut de tota Europa, sinó que a més ignora l'estructura del govern que diu voler presidir. L'efecte Illa ha punxat, com el seu autobús de campanya, i necessita anar al taller a que el reparin.